I got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum, it can back the beat. Let's gather around and sing a song. Beni Fallet. Som-hi. Hey. I got a shaker too. The kind of sound that wants to make you move. Beni Fallet. Baix Ebre, 771 habitants. En aquest poble m'hi passaré 48 hores. Benifallet es troba al punt mig entre Móra d'Ebre i Tortosa. Benifallet és un poble amarrat al riu i obert al turisme. Aquí es pot navegar amb llagut, passejar amb bicicleta per la Via Verda o escollir entre nous restaurants i bars. I a Benifallet també s'hi poden pescar cirulos i m'han dit que s'hi mengen els millors pastissets del món. Això sí, si abans no se t'ha menjat a tu la mosca negra. Estic aquí en el Pantalà, a la ribera de l'Ebre de Benifallet, i hi ha uns turistes que van agafar el llagut per fer un vol aquí per l'Ebre. Ei, ets en Pepe? Pepe! Hola, vaig a parlar amb en Pepe. Què tal? Com bé, estàs? Bé, bé. Tens un grup de turistes ara, eh? Sí. Saps d'on són? Hi ha de russos i inglesos. Tu saps idiomes? No. Zero? Zero, zero per a zero. Però, per exemple, ara fins on te'ls portaràs? Ara fins a les vistes del castell de Miravet. I quan arribis allà, què els hi diràs? Que dono la volta. Quan arribis a Miravet, digues, this is Miravet. This is Miravet. I on té més neu? No, o a sud, o... This is sud. Sí, també. Anglès no saps dir-me res? No. No, per exemple, ja ens veurem, Quim. Ja ens veurem? En anglès, no. A tu morro. A tu morro. El morro teu. A tu morro. Bona nit, Benifallet! Gent de Benifallet, ja el coneixeu, però this is Pepe! Jo vaig veure que totes les turistes angleses se'l miraven i li deien... Hello, Pepe. I love you, Pepe. I en Pepe se les mirava i contestava... A tomorrow. Després de la meva trobada amb en Pepe, entro una mica dins del poble i em vaig trobar un dels benifalletencs per mi més especials que he trobat. Que dic que m'ha fet gràcia perquè ha entrat a dins amb el quad engegat. Què? I no té por que li robin? Oh. No, n'hi ha de lladres aquí. No hi ha lladres aquí. No. Cosa fàcil. Fa molt de fum, el trasto aquest. Home, perquè fa rato que ara... Va, no té ni 20 dintre. Deu contaminar molt, això. Eh? Contamina molt. No. És aquí. Nieves, posa no, aquí. No, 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 no. Ah, el tenia encarregat, Nieves. Sí, el tinc encomanat sempre. Ah, molt bé. Cada dia compro una barra de pa. Eh? Cada dia compro una barra de pa. Cada dia un barroc, un barroc. I bé? Eh? I bé amb la dona? Bé, molt bé, bé, bé. Quants anys, fa que són casats? Fa 20, 30, quasi 30 anys, ja. I vostè la cuida amb ella? També. La rega, sovint? Això no cal dir-ho. No cal dir-ho, per descomptat. Vinga, vagi bé. De fet, me'l vaig trobar dues vegades. La primera vegada que me'l vaig trobar vam tenir una conversa interessant.
Però la segona vegada que me'l vaig trobar... Mare de Déu, senyor! Hola! Ei, què tal? Com anem? Ha anat bé el dinar o no? Ai, sí? Manolo, em pot parar un moment, em pot parar un moment el trasto? Ara, oh, quin descans. Molt bé dinat, molt. La Madonna és una gran cuinera. A mi m'han dit que aquí les dones, aquí a Benifallet, que tenen molt de caràcter. Ah, sí. Sí? Tenen molt de caràcter i molt de pitet. Ah, vale, calma. La Moe també té pit gros, la Moe. Manolo, un moment, un moment. Sí. Les dones de Benifallet tenen molt de pit? Molt. Sí? Són, estan ben formades aquí. I la seva senyora té... Quina talla gasta, la seva senyora? Ai, omplica la mà, ella. Omplica la mà fort, fort. Però, la, a veure, la informació que m'acaba donant Manolo de que les dones de Benifallet tenen molt de pit... Sí. És veritat. Miris l'Engràcia, de dalt a baix, centrant-nos una mica en la zona de la pitera. Diríem que la seva senyora té els pits semblants, a la Gràcia? No, la Modolà té més grossos. I Manolo, una cosa, li respon el tema, vostè? Bé, sí? Ara mos fem una mica granets, però... Sí? Sí. I mira moltes pel·lícules porno i tenen pantalla molt gran, ell. A on? A casa, eh? Nàtoles? A televisió. Sí, a televisió, 60 pulgades, sí. I mireu pel·lícules porno? Collons, i tant, sí. Vostè sí, i la seva senyora, tots dos? També. També li faig mirar. A vegades fa, ojo, que això ja... També l'has de mirar. I la mira, la mira. I cada quan posa una pel·lícula d'aquestes? Home, cada... sol posar els dissabtes de la nit. Dissabtes de la nit? Els dissabtes. Tu no l'has vist mai cap? No. Però no? Mai? Sí. No. No? I no li fa gràcia saber de dir, a veure, vull mirar-ne alguna? Pues és bonic, ara. No t'enganyo. No, de veritat. Això. És molt bonic. Ha vingut en... Mira, Manolo! En Manolo, el seu nom ve d'aquí. Manolo. Manolo, ara m'agradaria una altra cosa. M'agradaria... Vull conèixer la Nieves. Ella és la Nieves. Nieves, no saps pas, després de parlar amb Manolo, les ganes que tenia de posar-te cara. Nieves, només una cosa. Et pots aixecar un moment? Nieves, em permets fer una pregunta una mica personal? Una 120? Sí, una 120! O sigui que podem dir que la mà d'en Manolo fa una 120, també, no? Manolo, vine a l'escenari. Un aplaudiment per en Manolo! Manolo! En aquests moments estic donant la mà a una 120. Manolo, ara aquí tens moltes benifalletenques. Tu podries dir-me la talla d'algunes d'elles? Belles? D'elles, d'elles. Ah, d'elles. D'elles. Per exemple, veig la Mari Carmen de la carnisseria. Un 100. Una 100? No arriba. No arribes a la 100. Manolo, aquesta vista que falla, A veure, Manolo, fem-ne una altra, va. L'Elvira de Cal Elviro. A veure, Elvira. Manolo, mira l'Elvira. Ten 30. Ha dit 130. 110. Hi ha ratos. Manolo. Ho fa molt bulto, per això. A Manolo em diu, per fer 110 fa molt de bulto. Qui més tenim per aquí? La Teresa, de l'altra carnisseria. A veure, Teresa, aixeca't un moment. Fem una cosa, la filla de la Teresa, aixeca't un moment. Quina, aquella o aquella? Ella, ella, aixeca't un moment. Ahí está. Manolo. Són algo petitet, són. Petitet. Un fort aplaudiment per en Manolo! Gràcies, Manolo! Hola. Perdoni, vostè és d'aquí, oi? Sí. Sí. Aquestes mosques que hi han per aquí, com... És normal, això? No. Ja fa anys que les tenim, però no, és normal, no. Fan molt mal.
Fa molt mal. A la gent, sí. O sigui, no hi ha gent al carrer per por de les picades de la mosca aquesta? Sí, sí, sí. Home, m'està espantant, senyora. Mira, aquí a la cama encara se'n veu una de l'any passat. I això és una pica... Això és de l'any passat? De l'any passat, sí. I què has de fer? Nosaltres ens posem una crema, que si te'n vols posar. Sí, sí, posi-me, sisplau. Sí, sí. Aquesta? I mira, a veure, és això. Home, però això... Natural Honey? Sí. Això és crema hidratant. És crema hidratant, però és l'única cosa que, la solució que hem trobat per... Mira, ara, ara se m'ha posat una a l'orella. Pues, cuidado. Me'n pot posar una miqueta, senyora? El que li posi jo? Sí, sí. Com es diu vostè, perdoni? Anita. Anita. Moltes gràcies, Anita. Ostres. Gràcies, Anita. Home, és refrescant, aquesta... Oh, Anita. Carai. És una jove, però... No, no, Anita, escolta, amb aquestes coses tant és una jove que... Que jo sóc gran. Oh, bé, Anita, bé. Si t'entren pels pantalons... No, però si entra els pantalons... Quedaràs ben arreglat. Merci per tot, eh? Bé, ara l'he untat. Bé, ara l'he untat jo. L'he untat una miqueta de crema. Ja me n'havia posat jo. Molt bé. Doncs merci, Anita. Molt bé, doncs. Vinga, que vagi bé. Gràcies. On és l'Anita? Vaig sortir de casa la nit embatumat, que el micro aquell que porto feia just i se m'escapava. Home, aquí veig Natural Honey. Sí, Natural Honey. 5 caixes de Natural Honey. A cada caixa hi van 12 unitats. S'acosta l'hora de la mosca negra. Ara. Ei! Què passa? He vist que has fet... una comanda de 5 caixes de Natural Honey. Sí, no? En tindràs prou? No. No? Farem curt. Faràs curt. Què trobes? I si faràs curt, per què no en demanes només 5? Ja en farem més. Faràs més? Sí. Doncs vinga. No? I tant. Vinga, va, tira. Merci. Si arribés a Barcelona, ja veuria si ens acabaria això en pocs dies. Per què creus que no la controlen? Què hauríem de fer? No, el que jo dic, prendre una capseta de sabates, deixar l'euro allí a la Diagonal, i en 6 mesets allò estaríeu distrets de la... Bo. De la mosca. Acabat sí que farien barricades allà. És a dir, deixar ous de mosca negra a Diagonal de Barcelona... No cal, només caldria prendre una capseta de les que hi ha ara volant per aquí al carrer. Mm. Ella sola s'acampen, no hi ha cap problema, això. A veure... Senyor alcalde, Jordi Monclús, parlem de la mosca negra? Jo crec que sí, perquè aquí teniu un problema molt gros amb la mosca negra. És petita, però gasta una mala llet. Després vaig trobar un client que, parlant de llet, tenia bastanta mala llet. Ha vingut en Cebes. Mira'l, en Cebes. A veure, en Cebes. Que es prepari Barcelona. Perquè si en Cebes porta una caixa de sabates amb 100 mosquetes negres femelles i les deixa a la Diagonal de Barcelona... Penseu que cada mosqueta negra pon 300 ous. Al cap de 3 setmanes ja torna a estar a punt per pondre 300 ous més. Per tant, si en Cebes deixa la caixeta carregada de mosqueta negra a la Diagonal, en 2 mesos a Barcelona hi hauran 500 milions de mosqueta negra. Tot Barcelona ple de mosqueta negra, la Sagrada Família infectada de mosqueta negra, els xinos tirant fotos, no podrien perquè escamparien la mosqueta. Tota la Rambla de Barcelona plena de mosqueta negra. En Colón no estaria així, estaria així, així. Em permeten un moment només? Sí? No, és que els he vist que venien cap aquí i dic, deixa'm parlar un moment amb aquests senyors. M'ha semblat vostè que cantava una jota ara, baixant? Sí. Sí? Sí. A veure, com quina? No, cantar res jo. Va, canti-me'n una, a veure. No. És que jo no sóc d'aquí. No estic per a cantar, No? Com anava? Com anava a dir. Va, un cantaré una. A veure.
i poble de Benifallet, i és molt digne d'admirar, perquè en tens una ribera que cap s'hi pot comparar, en unes coves meravelloses i un llagut per navegar. Sí, senyor. El llagut per navegar ja el conec, el d'en Pepe. Però les coves meravelloses, home, aquestes encara no les he vist. Me n'hi vaig. El meu somni lent, que la pau se'n calma, recorre els camins amb cançons senzilles. Mai no he entès, cada passa que camino l'he farcit amb detalls. Cada nou dia amb nous balls. Que fresquet, que s'està aquí dins. Sí. Mare meva, això és impressionant. Sí, és realment... Home, com a meravelles, meravelles. Sí, sí. Una primera pregunta. Resolem el dubte. Estalactites i estalagmites, com és? Estalactites pugen? Això no ho he sabut mai, jo. No, la estalactita baixa, l'estalagmita puja. Estalactita baixa, estalagmita puja. Home, a veure... Realment és una meravella. Sí. O sigui, el nom està molt bé. Jo diria que ve d'aquí, no? Ara passarem a veure la sala més petita i també la que conté la sorpresa final. Sorpresa final. Sí. Puc provar-ho? Sí, una miqueta. Te deixo provar. Una miqueta. Vinga. Ah, Lourdes, tu vens sovint aquí i prens consciència de que estàs en els budells de la Terra? Sí, tant. Sí? I què et passa pel cap? A veure, tu quan veus aquí hi ha molt de silenci, no se sent absolutament res. A veure... Sent res. Res. És que a més, la sensació de no vida. Zero. Sí. Es fa saber, es fa saber. Es celebrarà la diada de la Mare de Déu del Carme. O sigui, demà és la festa de la Verge del Carme. Hi ha missa en honor a Santa Carme. I després, a baix de la Ribera, fan actes, coral, hi ha una coral, 8 euros. 8 euros tot. Es fa saber que... Mira, demà jo també aniré a la Diada de la Mare Déu del Carme. A més, la fan aquí, a la vora del riu. De fet, aquí tot passa a la vora del riu. Aquí, a Benifallet, veig que tothom competeix per fer-se seu al riu. Benifalletencs, cirulos i mosques negres. Què és? Això és de, la mosca? Això és de la mosca d'ara, sí. Mira-la, te la veus? Te les veus voltant? Mira-la. La veus, la mosqueta negra, aquesta? Sí, sí, però mati-la, no? Sí, les mato quan deixes... Però, mira, la veus? Sí, això sí. D'això és de picar. I ara, on anava vostè, ara? Pues ara, a casa. Hem anat a fer un talladet i ara anem a casa. La puc acompanyar fins a la carnisseria? Sí, sí, sí. Sí? Som-hi. Em fa patir perquè veig que va fent zapateau, eh? Perquè no paren de voltant-nos, voltant-nos de mosques. I també em vaig trobar amb la Teresa, que ja la veig. Jo crec que les dones d'aquí, amb l'excusa d'ensenyar les picades, el que feu és ensenyar-nos les cuixes, perquè la Teresa se'n va remengar fins aquí dalt. I no era necessari, Teresa... Tenia la picada aquí baix i em diu, mira-la. No t'he obert encara, és aquí. I ara, bueno, tenia oberta, però bueno, només me faltava obrir. Tenia oberta, però només sí, em faltava obrir. Sí, només faltava obrir, però bueno, que la gent tanco la porta quan vaig a fer el cafè, llavors torna a obrir. Però ara està obert. Sí, bueno, ara obriré. Però a veure, obrir vol dir obrir, no em clau, vol dir obrir. Ah, ah. Puc entrar al mostrador? Sí? Sí? Aquest és el davantal oficial. Sí, el davantal de... Bueno. Vostè és casada? Sí, senyor. Sí. Sí, tinc tres filles. Dos filles i una que s'aporten, vull dir... Una, la més petita, que és la petita que diem, que s'aporten 9 i 11 anys. Vull dir, aquesta no l'esperaven, però bueno. I la que no s'esperaven ho sap, que no se l'esperaven? Home, doncs potser m'ho he sentit dir. Una tardaneta que diem nosaltres, la tardana que diem. Una tardana és perquè no te l'esperes. Una tardana? Tardana, es diu. Ah, té una fotografia de les filles. El que passa que no les tinc bé perquè... La tardana em faria gràcia veure. La tardana és esta. Aquesta bueno, és... Mira, en tres sessions aquí. Ah, molt maca. La tardana, la que no esperaven, diguéssim, són clavades amb la gran, eh?
No, aquesta és la mitjana. Aquesta és la mitjana? Sí. I la gran quina és? La Cristina és aquesta, però no, aquesta és una foto que no està bé perquè està molt, és molt més guapa. Aquesta se sembla molt a aquesta. És més guapa, eh? Vull dir, no us en feu la idea, perquè és molt més guapa. No, se sembla molt a la mitjana, a aquesta. Quines mesures prenien per no tenir més fills? Pues les normals de sempre. Quines són les normals? Pues les normals, vull dir, vida normal, no sé, fas el que fas, i vull dir, a vegades que et surt sense pensar teu. Preservatiu o sense preservatiu, però a la precaució, pues, marxar atrás o com us ho digueu, fer el que, no sé, fem el que podíem. Ha vingut la Nerea, la filla tardana? On és? Oh, la Nerea. Em pensava que al ser tardana poder arribaries tard, però veig que no. La Teresa em diu, mira, no ens l'esperàvem perquè ja en teníem dues i aquesta va venir, en fi, però ara ja està, perquè ja no pot passar més. Perquè es veu que el seu marit, doncs... Diu, ja està. No van vigilar gaire i allò que va jugant... I com que la Teresa és una mica despistadota, perquè ja heu vist que quan entrava a la carnisseria ella em va dir que tenia la porta tancada, però la porta era oberta, no sabíem si la porta era oberta o tancada. Suposo que aquella nit que van engendrar la Nerea, ella es pensava que tenia la porta tancada i resulta que era oberta, o poder la porta era ajustada i la Nerea va dir, aquesta és la meva, ja sóc aquí! Kissed you goodbye at the airport, held you so close to me, I said, so here we are now, and I can't stop from crying, Lily. And you said, hey, hey, ho, you know this is the way to go. You will forget about me when I'm on that plane. Forget about me when I'm on that plane. But tonight, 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 I wanna be with you. Tonight, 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 I wanna be with you. Hola. Hola. Ah, és una barberia, això? Sí. És barberia? Sí. Escolti'm, una Gucci vermella que hi ha aquí fora, de qui és? Sí, meva, meva. És teva? Sí. Això és molt xula, aquesta moto, sí. Eh? Sí. Me la compres o què? No, home, comprar-te-la no. Però la restaurada sí, és està impecable. Bueno, la vaig arreglar una miqueta. No me la deixaries pas per fer un vol? Sí, eh? I què tardarà a tallar-se el cabell? Perdona, 20 minuts. 20 minuts. D'aquí 20 minuts això o d'aquí? Això de deixar... Com et dius? Jo, Hilari. Hilari, 20 minuts estic aquí. Tens el carnet? Clar que tinc carnet, sí, home. Doncs va. Sí? Vinga. Tens el cas per aquí? Està allà. Aquí darrere? Sí. Primera amunt, segona, tercera... No, primera cara avall, primera avall, segona, tercera cara amunt. Hi hauria la gasolina, si no, no anirà ara. Cap problema, no pateixis. 20 vale. Minuts o sóc aquí. Vinga. Mira, Hilari, si no te'n refies de mi, et deixo el micro de penyora. Home, home, això... Sí? Prou, això, eh? Vinga. Hilari! Sí. Què passa aquí? Espera, com és si l'has tingut a negar, xe. Eh? Espera, aviam. Baixa. Perfecte. A veure el... Lo corte? Sí. Que bueno, estrena buena, eh? Ostres, molt bé, eh? Molt xula. Sí? T'envio casco. Lo casco. El micro. Vinga, Hilari, vagi bé. Vinga. Vale? Adéu. Adéu. Hilari, ja saps la dita.
Sant Hilari, Sant Hilari, no et tornaré la moto fins que la benzina se m'acabi. Sento veus, diria que és la coral que s'haja per demà a la festa de les Carmens. Que porta... No, sí que em porta, sí. Em porta aquí. Em porta sempre tot arreu, eh? Me? Aguanti un moment. Sí, jo també m'ha invitat a la Anita és la meva proveïdora oficial de... Han picat molt avui aquí. Se m'emporta el riu i no t'he dit adéu. I és el que em sap més greu. Hola. Esteu pescant? Sí. Què pesqueu? Cirulo i alguna carpeta, si veiem alguna carpeta. O també anguiles. Ah, el cirulo és aquest tan gros, no? Sí. Com us dieu? George Ewan Marsh, vinc d'Anglaterra, als 13 anys vaig vindre. Ah, George. I tu? Eric. Eric. En George i l'Eric, sou molt amics. Sí. Molt bé, pescadors. Cada dia pescant. Escolteu-me, ja sé que sempre aneu a pescar tots dos junts, però avui podem ser tres? Sí. I tant. Puc quedar amb vosaltres? Sí. A veure si pesquem un cirulo? Sí. Sí? Doncs va, som-hi. A veure. I escolta'm, perquè esclar, tu ets... De Benifallet. És de Benifallet, però et dius George, veniu a Anglaterra, no? Sí. I veniu aquí i parleu anglès, tu també parles anglès? Sí, poc. Poc. Però el teu amic parla anglès, per tant, te n'ensenya. Tu tornaries a marxar d'aquí? No. No. No, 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 no. Tu aquí has de... Perquè a mi, la majoria del part de la meva vida ja estàs aquí al riu, pescant. Clar. Jo és com si diguéssim, el riu és la meva casa. És casa teva. I vosaltres dos que sou molt amics, perquè aquí veieu que això es tracta d'esperar. La pesca, jo no hi entenc res, però esperar. De què parleu mentre espereu? Pues de coses. Sí, estem per allí, dels peixos. Menys ens esperem, ens piquen res. No sé. I de noies també deveu parlar, no? Sí. També, no? I tant, i tant. De noies i de... Teniu nòvies? No. No, Eric? No? George i Eric, que m'assec. Amb en George i l'Eric vam estar 3 hores pescant. I mentre esperàvem que piquessin, doncs ens vam explicar moltes coses, que no explicaré, perquè són secrets. Però hi ha una cosa que sí que m'agradaria explicar, amb el teu permís, George. En George em va explicar que el dia abans havia perdut les claus i que si no les trobava, el seu pare el castigava 2 anys sense anar a pescar al riu. En George i l'Eric les van buscar per tot arreu, les claus no sortien... I en George diu, un moment, es va posar la mà a la butxaca, va treure 15 cèntims, els va tirar al riu i va demanar un desig, que trobi les claus. I en George va trobar les claus. Us n'adoneu? El riu és màgic. En George va confiar en la màgia del riu i el desig se li va complir. A veure, això ho heu de potenciar. El riu Ebre, el seu pas per Benifallet, pot ser la Fontana di Trevi catalana. Poden venir turistes de tot Catalunya a demanar desitjos. Senyor alcalde, tiri una moneda de 2 euros al riu i demani que s'acabi la mosqueta negra. Manolo, tira una moneda al riu i demana el que vulguis. A llavors, Pepe, jo només et demano que a la nit, quan tanquis el llagut, recullis totes les monedes i anem a mitges. Eric, George, se'ns està fent de nit, eh? Sí, ara quan surtin els més grans, els cirurgs surten ara, els grans. Els grans surten quan es fa de nit? Sí, sí. Surten de nit. Què notes? Oh! Oh! Mare meva! Uf!
Si estic al·lucinant. És molt gros, aquest, no? Uf! Dóna'm la mà, dóna'm la mà, dóna'm la mà. Uf! Mare meva! Uau! Estàs content, o què? I tant, xaval, xe! Mira això, el que és! Tu que et penses! No, és que jo estic flipant. Uns 20 quilos segurs. Penso que és mascle. Com ho saps si és mascle? Però això se sap. Això se... Això és la seva tita. Mira. La tita... Ai! Això és la tita d'un cirulú. Sí. Això d'aquí, sí. Sí. El puc agafar, jo, o no? Podria? Sí. Però mossegarà o no? No. Molt bé. Oh! Tens tu, eh? Mare meva. Mira això. Ah! Tu, que m'està mossegant, Trau. Oh, s'ha pixat! El puc fer més a terra? Sí. Salta. És que està tancat la boca, eh? Obri, ara. Salta. Oh! Mira. Ja, s'ha fet sang. Mira. Estira't un moment a terra. Mira això. És que és com... És com tu. És com en George. Com es mou. Exactament. Igual. Brutal. Mira, mossegada. Mira aquí. Som una mica amics? Sí. Una mica no, massa. Massa? Espera, va. Estiro-lo. Vosotras las familiares, inevitables golosas, vosotras moscas vulgares, pequeñitas, revoltosas, vosotras amigas viejas, me evocáis todas las cosas. Com si no hagués passat res, com si no fos especial, com si fos un dia més. Fem com si tot estés igual, com si no fos essencial, com si tal i qual fos qual. Estic negant, no ho intento entendre, no t'ho intento vendre. Bon dia. Bon dia. Què tal? Forners del poble, eh? Sí. Molt bé. Què són, treballadors tots dos o...? Jo soc treballador, jo soc l'amo. Ah, vostè és l'amo. El propietari, és igual, l'amo. Propietari. Com es diu? Àngel. Àngel. I Juan Ramon. Juan Ramon. És quina calor que fa aquí dins, no? Molta calor, sí. 35 graus. 35? I aquest seria l'uniforme? Sí, bueno, a l'hivern no anem així, no pot fer això. I aquesta senyora? És la meva dona. La seva dona? Sí, com és que vostè no sua? I jo i el no seu suo. Marit ens no, estem no, fent no, aquest no, part no, de suar. No, és que jo no suaré tot el dia, ni cal que estigui aquí tot el dia. Vostè no sua mai? No. Mai de la vida he tingut la sensació de suar? No. Jo ara sortiré, a lo millor, o faré, quina calor que fa. Sí. Doncs no sap pas el que es perd, la sensació aquesta que tinc jo ara, de que m'està regalimant tot. Carme, estàs suant ara? No sua. Com pot ser que no sui si tot el poble està suant? Jo crec que la Carme, en comptes de treure suor, el que fa és... se l'empassa. La Carme deu posar la rentadora i no estén la roba. Se la posa, ho xucla tot i s'asseca. La Carme de la pastisseria La Campana és la centrifugadora de Benifallet. I avui a la nit, de què han xerrat? De tot. Faci'm un resum. De tot, que tu'm van veure ahir i he dit, també. Jo soc molt fisonomista, eh? És fisonomista, vostè? Molt. O sigui, vostè... Oh, tu et vaig veure a l'acte, vaig veure. Però de la gent del poble, sí. És a dir, els té tots... Sí, però no del poble, inclús jo, si d'aquí 20 anys te veig, te coneixeré. Soc molt fisonomista, jo. Pares un moment. Sí. Vostè, si d'aquí 20 anys em veiés... Sí, lo coneixeria a l'acte. Però un cop ha vist una cara, ja, l'arxiva. Sí. I no se li mou ni res. Mai. O sigui, és pocs, formé i fisionomista. Sí, ho sé. I viscote, sí.
I vostè, quan hi ha algú que no acaba de recordar, no para fins... Sí, faig aquella i a vegades la he vist a algun lloc i el cap, a vegades puc tardar 10 minuts i faig... Pues, a tal lloc lo vaig veure. Sí. Un cop l'ha reconegut, sent satisfacció? Sí, claro, sí. Si és satisfacció, no és insatisfacció. Sí. Ja el tinc, sí. Cara que veu, cara que arxiva i sempre més se'n recorda. Dic, home, Àngel, això ho has d'aprofitar? Per què no fas hores extres fent rodes de reconeixement amb els Mossos d'Esquadra? O per què no treballes al camp del Barça, al costat d'en Manel Vic? Quan ell digui, s'ha perdut un nen. L'Àngel mira la cara del nen, mira l'estadi i diu, gol nord, Boca 330, fila 22 i 25. Allà hi ha els pares. Això s'ha d'aprofitar. És més, en George i l'Eric em van dir que quan pesquen un cirulo, després el tornen a tirar al riu. Per tant, mai saben si aquell cirulo que han pescat ja l'havien pescat abans. Quan pesqueu un cirulo, el porteu a la pastisseria, l'Àngel que se'l miri i dirà, aquest ja és la tercera vegada que el pesqueu. M'encantaria entrar al teu món, trobar una espurna que em parli de tu. Estava esmorzant en un dels restaurants que teniu aquí i vaig veure un quadre. Hi havia pintat una senyora que cantava amb un micro. Dic, qui deu ser aquesta senyora? I vaig començar a investigar. I alliberem les paraules, contes i faules entre tu i jo. Hola. És vostè aquesta? Que puc seure aquí? Aquí és casa seva? No, esta. Aquesta d'aquí? Ah, em diu que era cantant d'orquestra. Ara, que és molt guapa, de jove devia ser guapíssima. No, però com tothom. Home, vostè es devia arreglar molt de jove per ser cantar, pujar a dalt als escenaris i cantar. Pues devia anar molt arreglada. Pues no. Jo vaig tindre un home que mai... he tingut un home que mai m'ha dit si vas curta, si vas llarga. Li diré que el primer regalo que em va fer va ser una capseta de diamante negro. Diamante negro. Que anava la polvereta i la colònia. Vostè no li ha fet mai cap regal al seu marit? Lo que li faig és que tinc un disco, o sigui, un casset, perquè no m'hi oblidés. Quan sent este casset, perquè no m'hi oblidés, ni que diners em s'aixeca i vol ballar. És el regal que li faig sempre. Quan m'apareix, poso la catxarra aquella i vol ballar. Vostè està dinant, per exemple, amb el seu marit, sí? Li posa aquesta música i es posen a ballar tots dos. Aquí, a casa seva. I és el seu marit, ara, a casa? Sí. Miquelet! Anem-hi? Som-hi, a veure. Anem-hi. Hola, bona tarda. Vostè és en Miquelet? Sí. Què tal? El meu marit, bé. Com estem? Bé. No, és que parlava aquí, a sota la parra, amb la Cinta, la seva senyora, i ella m'ha explicat que a vegades posen una música i que vostès es posen a ballar. Sí, i tant. Sí? Pues, la tenim aquí? La pot posar vostè mateix. Sí? Sí. A veure, i vostès posen la cançó aquesta... Com que és la cançó que a ell li agrada tant, jo em penso que és l'única manera que podem ballar. Ah, i a ell no li costa gens. No, ell quan la sent... Mira. És aquesta? Au, a ballar, carinyo. Recuerdes cuando esté lejos, te he dado mi cariño, que es lo más caro y mejor que tengo. Ostres, i aquest és un regal que li fa vostè al seu marit. No, sí, és això. Però per mi, jo ara està assegut aquí.
vostè haver-me explicat aquesta història i haver-me regalat el que vostès ens regalen, per mi ha estat un autèntic privilegi. De veritat, moltes gràcies. De veritat, dos petons. Miquelet, una abraçada, una abraçada. Per vostès de ser tan amables. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, de veritat. Moltes gràcies. Només una cosa, Cinteta. Moltíssimes gràcies. T'ho dic de veritat. Un petó per tu. Per cert, Cinteta i Miquelet. Trobo aquí, a Benifallet, tot ho dieu en diminutiu. Cinteta, Miquelet, Benifallet, Mosqueta, Pastisset... I com pot ser un poble que jo he viscut coses tan grosses, ho diguin tot petit? Ja sé que en Jorge ara dirà, home, el Cirulo era molt gros. Sí, però la Titoleta era molt petita. A veure, en comptes de Benifallet, poseu Benifallot. En comptes de Pastissets, Pastissots. El Llagut, poseu-li Titanic, Pepe. Clar. És a dir, és més, en Cebes... On tenim en Cebes? Si en Cebes és gros, és el que porta les plagues bíbliques. L'única cosa que em sembla que ja és grossa i que no caldria tocar-la és el plasma de 60 polzades d'en Manolo. Perdona. Hola. No, perdona, una cosa. Potser no, però tu no seràs pas el fill de l'Àngel i la Mari Carmen de la panaderia? Jo mateix. De la campana? Sí, sí, sí. És que t'he vist d'esquenes i m'ha dit que feia culturisme, dic que ha de ser ell. Vaja. On t'anaves ara? Ara vaig a buscar-lo a esmorzar. Puc acompanyar? Sí, tant. Sí? No has esmorzat encara? No, no. Bueno, sí que he esmorzat. El primer esmorzar sí, però clar, com que matí no l'he estat del matí, ara mig matí, doncs sempre... I el primer esmorzar, què t'has menjat? El primer esmorzar m'he menjat arròs integral i una truita de clares en una llema. Què és aquesta carnisseria? És aquesta carnisseria. Anem-hi, anem-hi. Sí, sí. Anem-hi. A veure, de l'Àngel, que és un home fisionomista, i de la Carme, que és una dona que no sua, què en havia de sortir d'aquesta barreja? Doncs un fill especial. Un fill forçut. En Samsó de Benifallet. Ara quantes te menjaràs? Ara en menjaré dos i mitja. Dos sí, sí. I mitja? Dos i mitja, sí, sí, sí. I per a mantindre el múscul, pues s'ha de... s'ha d'apretar, saps? És un iogurín. És un iogurín. Permeta'm un moment, ara vinc. Però a vostè li agraden els iogurins? Home, a qui no? A qui li amarga dulce, no? Com diem esta zona d'aquí? Ell t'ha dit iogurín? Sí. Tu, amb ella, què tal? Com la veus? Com la veig en ella? Pues per la seva edat s'aguanta molt, molt, molt bé. Si en els veteranes, en els sí. Jovenets diuen iogurins, sí. Els iogurins a les veteranes com els dieu? Puretilla. Com? Pureta, puretilla. Puretilla? Claro, una pureta, diguéssim, és una dona madura, atractiva i que està bona. Los que tenim menys de 30, com és el meu cas, pues li dius una pureta. I ella seria una pureta? Ella és una pureta, mira, quin pentinat que porta. Oh. Tu has vist un pentinat així com aquest? N'hi ha pocs. Escolta'm, tu que estàs tan fort, i he vist aquí que us piropejava una miqueta, sí, sí, i que has sí. Dit que s'aguantava molt bé. Sí, sí. Tu la pots aguantar amb ella? Jo sí que la puc aguantar, la puc aixecar així en dos mans. Jo això ho haig de veure. I se me ocurra. Carme, vingui cap aquí un moment. No, no. Dóna'm les hamburgueses. Jo l'aixeco. Sí, vinga, Carme. Vine, Carme, vine cap aquí. Vine aquí. O sigui, la pureta i el iogurín. La pureta i el iogurín? Sí. A veure com la pots aguantar. Puc 74 quilos. I puc fer sentadilla. Iogurín, pureta, jo he vist aquí alguna cosa... Jo ara us deixo. Tanqueu la persiana de la carnisseria i va, endavant. I que sigui el que Déu vulgui. Vinga, que vagi bé. Adéu, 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 adéu. Jo vaig tancar la porta de la carnisseria. El que no sé si ells dos la van tornar a obrir, jo no ho sé. Àngel. Ah, veig que t'estiren les orelles. És la teva nòvia? Sí? Com es diu? Mònica. Mònica. Ets la nòvia de l'Àngel. Et pots aixecar un moment, Mònica? Només un moment.
Hola, Mònica. Manolo, quina talla li posem a la Mònica? I finalment va arribar el gran dia. El dia de la festa de les Carmes. Solo Malena, Puchena, Bubamara Sose, Nichelel, Teboa, Teboa, Mangabla, Ola, Keme, Kamera. Buba Mara koha počinel, Ejo malen ašunen, Eča loren kugle zurale, Buba Mara čajori. La Mare de Déu del Carme, patrona dels pescadors. Gingirinji Buba Mara cikniel, Paro gurga vozi, oji. Veig que l'alcalde treballa, eh? Sí, sí, li toca treballar. Què tal? Què? Aquí estem. Baixa. Quantes sardines han fet? Uns 70 quilos de sardines. 70 quilos de sardines? Sí, sí. I 70 quilos de sardines, quan han costat? Quan ha costat, això, 70 quilos de sardines? Sí, la regidora és la que porta els comptes i després d'això passarem comptes i millor mos tirar... Tindrà tiquets de tot, suposo, sí, no? Sí, sí, clar. No sap quin és el pressupost de la festa de la Mare de Déu del Carmen? Home, aproximadament sobre uns 1.500 euros. Senyor alcalde... Podem menjar una sardina aquí, tots dos? I tant, que me la podem sí? menjar. Brindem? Salut. Per Benifallet. El senyor alcalde, en Jordi Monclús, em va dir que tota la festa de les Carmes havia costat uns 1.500 euros. Eh? Jo dic, home, dic, ara que estem amb austeritat, això encara es pot rebaixar una mica. Senyor alcalde, en comptes de sardines, cirulos. En Jordi i l'Eric ens els pesquen gratis. Res de sardinada, cirulada. Després, senyor alcalde, hi ha una cosa que em va cridar molt l'atenció de Benifallet i és que a Benifallet sou 770 habitants i hi ha 9 bars o restaurants. He fet el compte i em surt un bar per cada 85 habitants. Jo crec que és dels pobles de Catalunya que té un tant per cent més elevat de bars per habitant. Senyor alcalde, jo crec que heu de posar un lema en el poble. Benifallet és un poble que té set. És curiós. Benifallet és un poble enganxat al riu i, en canvi, sempre li ha tocat navegar a contracorrent. Mira el riu. Aquest. Tenen el riu més cabalós de la península i ara ja no s'hi poden ni banyar. Aquí, a la Catalunya insòlita, com diuen ells. Insòlita. Sí, potser sí, però plena de gent autèntica. Cinteta, Miquelet, jo he portat un radiocasset. Podeu pujar a l'escenari, sisplau? Ni siquiera un momento.
Gent de Benifallet, hem suat molt aquí en el teatre, tots. Tots menys la Carme, que ella segueix sense suar. Us ho dic de tot cor. Ha estat un autèntic luxe passar dos dies al vostre poble i només us haig de dir una cosa. Sou molt bona gent i a tomorrow! Moltes gràcies! Moltes gràcies! Vine a tocar els pits de l'Àngel. Home, la tinc més gràcia que tu, eh? A veure com omple. La nit és la meva mare de Benifallet. A tomorrow. Poc a poc. Què? Sí? Segur. Segur.